Espero que hagueu passat un bon estiu. Ara reprenem la tardor ja amb el setembre, octubre i novembre seran els darrers fòrums del 2024. I avui tenim amb nosaltres en Jordi Bonet, que és la tercera generació del taller de vitralls Josep Maria Bonet, no? Josep Maria Bonet. Sí. Fill, germà, renebot i net de vitrallers. És llicenciat en química i compagina la seva feina diària al taller de vitralls amb recerca sobre camps poc estudiats dels vitralls com a la degradació dels esmalts modernistes amb la professora Trinitat Pradell i el doctor Martí Beltran. Les eines dels tallers barcelonins del segle XVIII amb la doctora Sílvia Canyelles. Els vitralls en edificis de Gaudí amb la doctora Núria Gil. És traductor del llibre L'ofici de vitraller de Edicions. El taller rebé el Premi Nacional d'Artesania l'any 2023, és a dir, l'any passat. Llavors, la conferència, el fòrum es titula 100 anys d'història de vitralls, Josep Maria Bonet, 1923-2023. Llavors, ara la cosa anirà així. Tens una hora fins a les 7:30 per parlar. Després, hi haurà preguntes, els d'aquí i els d'allà. Hem d'acabar a les 8. I, si us plau, els que esteu en línia, tanqueu els micròfons, vosaltres, i quan ja diguem preguntes, llavors cadascú pot fer preguntes o també pot fer un pel xat aquí. Doncs endavant i benvingut. Bé, hola, hola a tothom. Gràcies per convidar-me per la presentació i comencem amb la presentació ve una mica arrel de que fa l'any passat vam fer 100 anys. Aleshores, vam fer una exposició a l'Hospitalet, vam organitzar una conferència i així, ho veieu tothom bé. I vam recollir una mica la història del taller. Nosaltres vam fer 100 anys, som un taller fundat pel Xavier Bonet i el Josep Maria. Aquesta és l'exposició que vam fer a Can Trinxet, que recollia una mica, doncs, pels 100 anys d'història. Això ens va obligar a restaurar objectes, a marcar objectes que no havíem emmarcat mai, a remenar tot l'arxiu, i arrel d'això ens van dir, doncs, per què no vens aquí a explicar una mica tot el que ens has explicat aquí a l'exposició. Això són imatges de la inauguració. He de donar les gràcies a l'Ajuntament de l'Hospitalet, que ens va rebre molt bé, perquè originalment som del barri de Gràcia. I arrel d'aquest canvi de barri també, doncs, donàvem voltes al voltant de com els barris preserven la seva memòria, de com les petites indústries com la nostra preserva la seva memòria, perquè n'hi ha molts, doncs, que ho han oblidat absolutament tot i s'ha perdut quan es tanca el taller. Aquesta exposició era un homenatge a tots els treballadors i alhora també era un intent de preservar, doncs, la nostra història. Els vitrallers catalans hem sigut molts o som molta gent. Tenim un patrimoni notable en vitralls. No passa el mateix a altres llocs d'Espanya. Aleshores, tenim una història molt llarga i hi han hagut grans nissagues de vitrallers des de l'època medieval fins, especialment al modernisme, que hi ha els Rigalt i Granell, que són el gran taller de vitralls modernisme, de modernistes, el taller Amigó, que és el renovador del vitrall al segle XIX, i molts altres, cadascun especialitzat en una àrea especial. Què fem quan diem vitrallers? Doncs, en general, el que fem als vitrallers és una mica dedicar-nos a totes les arts decoratives que tenen vidre, però principalment a la vidriera emplomada. La vidriera emplomada es fa, això és una mica molt ràpidament, inicialment es fa un dibuix a escala 1:10, si el client l'accepta, s'amplia a la mida natural. Aquestes són les làmines que es conserven al Museu del Disseny, que són del taller Granell, venen del taller Rigalt i Granell, no venen del nostre taller. I les làmines expliquen com es fan els vitralls.
Doncs aquest dibuix ja s'amplia al tamany natural i es calca sobre cartolina. Aquesta cartolina es fa servir com a patró per tallar els vidres. Per tallar els vidres fem servir els diamants. I per tallar els patrons fem servir aquestes tisores que tenen tres fulles, no en tenen dues. I aleshores el que fan aquestes tisores és retirar un gruix de 1,5 mil·límetres. Aquest gruix és el gruix que ocuparà l'ànima de plom. Després, quan unim totes les peces amb plom, necessitem que aquest espai no hi sigui perquè l'ocuparà el plom. La foto de la dreta és una foto del nostre antic taller de vitralls al barri de Gràcia. Ara és un caprabo, aquest espai. Si aneu, doncs aquí no sé què hi ha. Sí, aquí hi ha sabons. Sí. Ah, sí, va venir-hi. Sí, abans de tancar, és veritat. Sí. Doncs aquest espai que era bueno, més carismàtic que l'espai que tenim ara, perquè no s'havia mogut d'allà amb 90 anys, ja no existeix. I bé, per tallar els vidres fem servir els diamants o les ruletes, que són com una mena de llapis que a la punta té un acer molt dur, que és un carbur de tungstè. És un acer que fa una ratllada al vidre i com que el vidre és un material molt homogeni, quan apliques pressió, el tall s'obre allà on has fet la ratllada. Tallar vidre és una mica difícil, perquè com són materials cars, no et pots equivocar. Aleshores, és important tenir una mica d'experiència o aprendre amb vidres que no siguin molt cars. Amb els preus dels vidres hi ha diferències molt grans. Hi ha aquest que està tallant és un vidre vermell bufat que ve d'Alemanya i després hi ha d'altres vidres que són semiindustrials que valen 10 o 20 vegades menys. A veure si passa pàgina. Aquestes són les ruletes. No sé si puc treure aquest rètol d'aquí. Com es pot treure? Això està com Pensava penjat. que només ho veia jo. Ah. Aquestes, les rodetes aquestes, que són d'aquest acer molt dur. I l'eina més tradicional és aquesta d'aquí, la de la dreta de tot, que és el diamant. El diamant té literalment un diamant a la punta. Són diamants molt petits que no valen diners, que només es poden fer servir per tallar vidre, no es poden fer servir per joieria. Els diamants valen diners, però no val la pena robar-los, eh? No són cap fortuna. I el segon pas és pintar els vidres. Per pintar-los fem servir unes pintures que es diuen grisalles, que són una barreja d'òxid de plom, òxid de ferro, i es pasta, és una pols que es pasta amb vinagre o amb vi. Això és un producte medieval. Aleshores, un cop l'has aplicat, es posa en el forn. La foto de la dreta és una foto del forn del taller Granell. I això s'escalfa a uns 600 graus. Per sobre de 600 graus el vidre es comença a deformar. O sigui, no t'interessa passar de 600 graus, però per 600 s'estova la superfície i la pintura ja queda fixada del tot. I l'emplomat consisteix en unir totes les peces tallades amb aquests perfils de plom. Un moment, perquè no es passen les fotografies. No. No, perdó, eh? Deixem de Sí, sí, compartir sí. i tornem a compartir. Mentrestant és aquest. Sí. Ai, no veig. Aquest o aquest? Aquest. Aquest? És que aquest és la primera, no? No me'n recordo. Trobem No sé. aquí, a veure. PPX. Trobem aquest, a veure si aquest sí que... Sí. Val. Ara intents ara seguir. A veure si... Ara sí que no es passen. Sí, ara sí que passa. Ara sí? Sí. Ho veuen bé? Sí? Bé, ara sí. Val. Doncs l'emplomat, no sé si s'han perdut molts trossos, però com que és molt llarg, des de només la introducció, l'emplomat consisteix en unir amb aquests perfils de plom que tenen una secció en bac tots els trossos de vidre tallats. En aquest taulell a l'esquerra hi ha una part de vidre tallat que no té junta de plom i a la dreta ja està unit amb plom. L'avantatge de l'emplomat és que com són trossos independents, si hi ha un accident sempre es pot restaurar, reparar la part desapareguda i costa molt que un vitrall s'arruïni completament i desaparegui. Si no és un incendi o un cas
deliberat de vandalisme, doncs sempre es conserva algun tros. Això és un muntatge accelerat, que aproximadament això crec que eren unes 16 hores de com s'emploma. Mentre no hi ha soldadura en les unions de plom, tot l'emplomat es fixa amb aquestes puntes. Aleshores vas clavant totes les peces a la taula, poses un tros de plom i poses una altra punta. Mentre no està soldat, això no ho podries aixecar de la taula. I què més? El plom és un material molt tou, aleshores el tallem amb ganivet. És un metall que amb un ganivet prou esmolat el pots tallar i per torçar-lo no fa falta aplicar calor, sinó que és prou tou i amb les eines adequades el vas manipulant. Emplomar també és un procés difícil perquè les línies que poses han d'anar exactament on les va dibuixar el dibuixant. I si no ets prou curós, quan poses junts els diferents plafons, doncs les línies no coincideixen. I això és un error bastant freqüent. Generalment, aquest és un vitrall que hem tallat i muntat nosaltres. Quan fas restauracions, ho muntes sobre un calc. Aleshores, exactament les peces van caient allà on les deixes. I això ja ho hem passat. Sobre els vidres que fem servir els vitrallers, els vidres nosaltres no els fem, nosaltres els comprem. Els vitrallers, la majoria de vitrallers catalans sempre els han comprat a l'exterior, a altres empreses. Excepte algun vitraller medieval que no queda clar si se'ls feien ells, els vitrallers del segle XIX o del segle XX han comprat els vidres als tallers de vidre, als tallers que els bufen. Aleshores en tenim vora 400, tant de vidres bufats com de vidres que tenen textura. Dels vidres bufats n'hi ha dues menes, les cibes, que són aquests cilindres de vidre, això que el modernisme fa servir com a decoració, originalment es feia servir com a vidre de vidre pla. S'esbufaven aquests cilindres i es tallaven i ja se'n feien quarterons. La limitació de les cibes és que, clar, no poden ser molt grans. Una ciba d'un metre ja deu pesar 7-8 quilos i costa molt de manipular. Per tant, el bufador, a part de ser molt fort, ha de ser molt fi. Les cibes es fan servir molt en les vidrieres angleses. Encara si es va als pubs, sovint a les portes tenen aquests vidres que tenen la marca de la ciba. I la majoria de vidriera catalana que veiem està feta amb vidre de ciba. L'altra forma antiga de fer vidre pla és el manxó. Això és de la fàbrica Lambers, que és un fabricant de vidre alemany que encara fa vidre bufat. De fet, és un fabricant que... El fabricant Lambers i el fabricant Sant Just, un francès i un alemany, són els únics que fan vidre bufat, que tenen prou forns per produir molts colors, que si els hi encarrega 100 planxes doncs no tenen problemes per servir-les. I en aquestes imatges es veu, bueno, el forn. Dins de cada finestreta hi ha un gresol. El gresol l'omplen de sorra i d'òxids metàl·lics que li donen color i de fondents, que generalment és calci, sodi, i això rebaixa el punt de fusió. Això ho escalfen fins a 1.000 graus, a 1.100 graus és líquid, però per manipular-lo baixen a 900. I a 900 graus no és ni un sòlid ni un líquid, és com una pasteta. I mentre és com una pasteta, ho poden bufar. I ells bufen sobretot manxons, no fan cibes. Fan cibes petites, però cibes grans no les fan. I el manxó és aquest cilindre del que es tallen els extrems fins que et queda un cilindre i el tallen longitudinalment i l'aplanen. O sigui, a la foto de la dreta, aquest senyor té una eina, li fa un tall longitudinal i s'obre i s'aplana. Això és molt difícil d'explicar. Si ho podeu veure, s'entén, però amb les fotos separades costa una mica. És el cilindre ja tallat que entra a un altre forn i en aquest forn s'acaba d'obrir com si fos, doncs jo què sé, una massa de pizza. Li passen literalment un tac de fusta per sobre i l'acaben d'aplanar. I aquest és el vidre bufat que fem servir més. Aquesta és una altra mena de vidre, que ja és un vidre industrial que es comença a produir a Anglaterra i al 1830.
I aquest és el vidre que es fa servir en la majoria de vidrieres modernistes catalanes, que són vidres fets industrialment que tenen textura. I és vidre colat, estirat a la taula, i consisteix en aquesta taula que es desplaça i força la massa de vidre fos a passar per sota d'aquest corró. Aleshores queda estirat sobre la taula. Quan el corró és llis, la textura que agafa el vidre és la del vidre catedral, que és aquest vidre que tots heu vist als passadissos, quan són colors grocs, marrons, aquestes vidrieres de quarterons que tenen una mica de textura. Aquest és el vidre catedral clàssic. I d'aquests vidres n'hi ha moltes menes diferents, perquè quan es canvia la textura del cilindre aquest, doncs produeixes infinitat de textures. I de vidres n'hi ha d'altres menes industrials. Hi ha els vidres, els cilindres que aquests que es bufen mecànicament, que poden arribar a fer 5-6 metres, uns cilindres enormes. Hi ha vidres produïts colats industrialment que després es polien, o un mètode de fer vidre molt, molt interessant és aquest d'aquí a la dreta de tot, que és per fer vidre industrial, que és el mètode Fourcault. Això encara es fa servir. Consisteix en estirar el vidre verticalment i aleshores el forn amb el vidre fos el tindria al peu, aquest senyor, i el vidre va pujant cap a dalt. El vidre Fourcault es desenvolupa durant la Primera Guerra Mundial, aproximadament a Bèlgica, i les cases dels anys 20-30, la majoria d'elles tenen vidre fet així, que en alguns casos té com unes estries verticals. O sigui, és transparent, però la textura té com un estriat vertical. I una mica sobre vidrieres catalanes. Doncs tenim un patrimoni en vidriera medieval no immens, però déu-n'hi-do. Potser el conjunt de vidrieres que només tenim nosaltres serien els vidres de Santes Creus, que són de l'any 1100, no, 1200, perdó, i són un conjunt de vidriera cistercenca que no tenen decoració, que només són vidres blancs. És un conjunt únic al món, no existeix enlloc un conjunt tan complet de vidre tan antic, i només la vidriera de la façana té figuració. Però les més antigues són aquestes vidrieres que només són vidres grocs, però formen part d'un període de la vidriera que gairebé no se'n conserva. Si això ho tingués a França, ho sabríem, però ho tenim nosaltres i no ho sabem. No li parem l'atenció que es mereixen. Són un conjunt únic. I aquest vitrall de la façana sembla que el paga Blanca d'Anjou. Sembla que hi ha una donació. És el vitrall real, que és el primer vitrall figurat. És el més antic que es coneixia, fins a aquest que es va descobrir fa 3 o 4 anys a Girona, que es va descobrir un vitrall tapiat, que és una mica més antic que aquest. Aquests són els vitralls de la Seu d'Urgell. Això és només una mica per dir, bueno, tenim tot aquest patrimoni. Els vitrallers, tradicionalment, ens hem dedicat tant a fer vitralls nous com a conservar, com a mantenir tots aquests vitralls. Els vitralls de la Catedral de Tarragona seria un altre conjunt de vitralls gòtics que val la pena anar a veure. I recentment es van restaurar els vitralls de la Catedral de Barcelona. Tot l'absis és un conjunt de 7 vitralls fets entre l'any 1330 i l'any 1470. És un conjunt espectacular. Els vitralls tenen aquestes virtuts de cridar molt l'atenció, però ara els veiem de tan lluny que ens costa molt, inclús als especialistes, distingir què és gòtic de què no és gòtic. Per tant, cal molt que les institucions que els guarden ho expliquin als visitants, perquè si hi va un visitant que no ha llegit abans de fer la visita, doncs molt sovint no ho sap. I aquest conjunt de la Catedral de Barcelona és espectacular. Se'n conserva una altra gòtica a la façana que fa Fontanet amb Bartolomé Bermeja. Aquest és la primera nissaga de vitrallers que s'estableix a la ciutat. Aquests que són més antics els fan, se suposa, vitrallers francesos. Un d'ells els fa un vitraller francès que es diu Nicolí de Maraia, que també fa vitralls a Cervera, i dels més antics no es conserven els noms dels vitrallers. Un altre conjunt ja molt més recent són els de Santa Maria del Mar, ja del segle XVIII. Aquest també és un conjunt dels que se'n conserven molt pocs, per això val la pena anar-los a veure. I sobre aquest període,
En sabíem molt poques coses. Aquests són els vitralls de Sant Joan de Valls, que són vitralls renaixentistes, però refets durant el XVIII. Això també és molt freqüent en el vitrall català, que en tenim notícies documentals que diuen que són d'un període i després veus que té una firma que posa 1700, una datació que posa 1757, que no té res a veure amb els documents que té. Com que són objectes que es poden restaurar, reparar sempre, doncs molt sovint quan ens arriben a nosaltres, encara que la documentació digui que és renaixentista, quan te'l mires sempre hi ha fragments que no són d'aquest període. Sobre aquest període, recentment la Sílvia Canyelles va escriure un llibre sobre els materials que s'usaven en els tallers, que és una publicació molt recent. Jo he fet una col·laboració petita descrivint les eines, però és una recerca de les deixes notarials de tots els vitralls, de tots els tallers de vitralls. Aleshores, ha trobat una cosa curiosa, que de tallers de vitralls n'hi havia moltíssims, que produïen moltíssims objectes, però que tots aquests objectes no ens han arribat, o ens han arribat molt fragmentàriament. Creiem que en part és perquè fan servir un vidre molt prim, molt fràgil, però també creiem que quan es recupera aquest gust pel neogòtic i pel medievalisme, tot el que es troba en barroc a les esglésies que no fa pinta de ser medieval ho canvien. Aleshores, en trobem moltíssimes notícies, molts tallers molt actius i molts pocs objectes conservats. De fet, fins fa 2 dies, tots els historiadors dèiem que de vitrall del segle XVIII no n'hi havia. O no n'hi havia hagut. Ara sabem que n'hi havia hagut, però que no s'ha conservat. I ara ja anem encaminant-nos una mica. El taller renovador del vitrall, o el que ens porta una mica on som ara, és el taller de Ramon Amigó. Ramon Amigó és un taller que té els seus orígens al segle XVIII. Però l'Eudald Amigó és el que es preocupa de recuperar, en certa manera, el que era un art perdut, que era la vidriera pintada, la vidriera més elaborada, la vidriera figurativa. Perquè la vidriera més típica del XVIII és la que és geomètrica. I aquest Amigó és responsable dels vitralls de Montserrat, fa aquestes vidrieres tan elaborades, aquestes cares tan figuratives, tan ben pintades, que sovint tenen problemes de conservació. Amigó és un taller que té tant èxit, que treballa per tot Espanya, que treballa a les colònies espanyoles i que treballa per tot arreu. És increïble quan t'hi fixes una mica i busques les coses que van fer el 1889, doncs tenen, no ho sé, vidrieres a la catedral de Palma, vidrieres a la catedral de Barcelona, vidrieres a la catedral de no sé què, en un sol any. Era un taller gegant. I això és molt breument, eh? Amigó, en certa manera, és el que prepara els vitrallers catalans que a principis del XVIII fan vidrieres només geomètriques. En pocs anys fan vidrieres per tot Espanya, per tot el món, pràcticament. I quan arriba el modernisme, hi ha doncs, molts tallers que en saben molt. I que quan hi ha una voluntat de renovar aquest art, hi ha tot de gent que tècnicament en sap molt. Aquest és un dels exemples dels vitralls del Palau de la Música de Rigalt i Granell. I aquí ja comencem amb nosaltres. El nostre taller comença el 1917. Aquesta és una foto del taller Uriach. El taller Uriach és un taller que era una escissió del taller Amigó. Lluís Uriach havia treballat al taller Amigó i funda un taller que mai arriba a ser tan important com el taller Granell i que s'especialitza una mica en vidriera sacra. O sigui que de vidrieres Uriach modernistes pràcticament no n'hi ha. I aquests dos són el meu avi en primera línia, el que està assentat, i a darrere el Xavier Bonet, que són els que seran els dos socis que funden l'empresa. Són perfils molt diferents. El Xavier Bonet és un senyor que engega mil negocis, que no tots funcionen o gairebé cap funciona, i en Josep Maria Bonet és un senyor més interessat en les arts, que estudia a la Llotja i que estudia arts i oficis. Aquestes són una de les fotos aquí darrere amb barret, amb corbata, és el meu avi, i el senyor que té davant és el fill de l'Alfredo Piso, que eren molt amics. De fet, va ser amic també de l'Opiso pare.
I ells eren d'un poblet que es diu Arsèguel, que està a prop de la Seu d'Urgell. Aquí a baix a la dreta hi ha una foto de Calosta, que és la casa d'Arsèguel, i a la dreta és la casa on se'n van anar a viure Pere Serafí, al barri de Gràcia, que va ser la casa que van tenir a Gràcia durant molts anys. Aquesta és una foto del meu avi a Martinet de Cerdanya, i a dalt de tot hi ha Montellada, que ara això és una carretera bastant grossa. I l'empresa es funda gràcies a que el Xavier Bonet, que és jugador de l'Europa, diuen que guanya prou diners com per tenir cert capital i establir l'empresa. En Xavier Bonet, que és un senyor molt inquiet i en els primers anys doncs, obre negocis que funcionen, aquesta foto és una mica que em la ensenyem sempre perquè darrere surt la Sagrada Família on fan una de les primeres obres. L'Europa és un club molt popular, a Gràcia encara, i en aquestes primeres temporades crec que juguen com la Copa Catalana, però com que la guanyen acaben jugant la Copa Espanyola, vaja, no ho sé, la Lliga de futbol. Segur que ho he explicat molt, molt malament. Hi ha un grup de recerca de l'Europa que té tots els partits i tots els gols que va jugar el Xavier Bonet, que em sembla increïble. Però, bueno, tant se val. És un senyor que té certa popularitat per haver sigut futbolista i que entre els negocis que funda hi ha el de vitralls. Aquests són els viatges que fan internacionals, que jo sàpiga jugar en contra el Nottingham Forest i perquè d'això es conserva la notícia i sembla que els feien jugar perquè eren alts i sapats, però segurament avui en dia no jugarien a res. L'obra que fan a la Sagrada Família és la cripta de la Sagrada Família amb en Darius Vilàs, i d'això conservem els dibuixos. Són uns vitralls que ells, que són un taller noucentista amb un esperit renovador, consideren com una obra a la que no hi donen gaire importància, o almenys per ells era una referència gran les obres que feien amb l'arquitecte Periques, però l'obra aquesta que fan amb la Sagrada Família no és fins on, molts anys després que l'anem a veure i descobrim que conservem els dibuixos. I en en Darius Vilàs, que és el projectista d'aquesta obra, és un artista de l'or, bueno, sempre proper al Cercle de Sant Lluc, per tant, és un senyor que és renovador del fresc i és pròxim a Gaudí. Jo no sé si dir-ne amics, ell en alguna carta diu que són amics, no ho sabria dir. El que fa la cripta de la Sagrada Família és seguir les indicacions que deixa de Gaudí. Al Museu de la Sagrada Família es conserva aquest dibuix de l'esquerra firmat per Gaudí i els àngels són molt similars. El que fan al 1930 no són els vitralls més antics de la cripta. Antigament n'hi havia hagut uns fets al 1870, crec, que els fa el taller Amigó. I al taller també es conserva aquesta carta d'en Darius Vilàs, ja de la reforma que es fa després de la guerra per refer els desperfectes que s'hi fan, que diu, he vist bueno, ja és en castellà, tota la documentació d'en Darius Vilàs abans de la guerra en català, després de la guerra en castellà, que diu, he vist les vidrieres posades, m'hagués agradat que haguéssiu canviat l'ordre per donar-los més harmonia, tot i que Gaudí diu que els àngels músics s'ordenin amb rengleres. I les altres cartes que tenim d'en Darius Vilàs són per reclamar al meu avi que s'espavili perquè està fent tard a totes les entregues. Amb en Darius Vilàs també fan les vidrieres de la parròquia del Carme, del Raval, que és una església molt renovadora, que després ha sofert reformes i ha perdut potser una mica de la gràcia inicial. Darius Vilàs és aquest senyor d'aquesta foto tan típica que tothom coneix de Gaudí, és aquest senyor de darrere. En Gaudí després farà vitralls a Palma de Mallorca, on en Vilàs no hi participa. I, bueno, i per descomptat els de la resta de la Sagrada Família. Funden el taller, i pocs anys després, doncs, ve la Guerra Civil. De la Guerra Civil en sabem molt poques coses. Arrel de l'exposició i de remenar, doncs, tots els arxius, hem trobat aquesta carta de productor, que és de quan fan sindicar a tothom, del 1937, i sembla que els dos germans abandonen el taller i es dediquen a altres coses. Els tallers s'unifiquen, això és una
una part de la història dels vitrallers catalans que encara s'ha d'explicar, s'unifiquen amb dos o tres tallers, amb Murguia, amb Granell i amb les Arts del Vidre, i sembla que es dediquen més aviat a fer subministre de vidre, instal·lació de vidre, que no pas vitralls. Jo no conec cap vitrall fet al 37. Bueno, jo no ho conec, no, potser se'n van fer, però sí, se'n va fer algun, no sabria dir quin és. I aquest és el carnet del meu avi del sindicat, però m'imagino que ell devia fer-se el carnet, però no devia anar a treballar gaire. I altra documentació antiga que hem trobat, curiosa, és compres de material el 1930 i després, durant la Segona Guerra Mundial, també sol·licituds d'exportació de vidre a Bèlgica. I una carta que diu, bueno, és una traducció de la carta que diu: según noticias que tengo del proveedor francés, no ha recibido el permiso de exportación por las autoridades ocupantes, que vol dir que els alemanys no han donat permís als francesos per enviar aquest material. Però això és una cosa que ens encuriosia una mica, sabent que nosaltres no en fem els vidres i que no hi ha fabricants espanyols de vidre bufat, d'on compraven els vidres. I aquesta és una altra carta de 1940 on sí que poden comprar vidre catedral. Després de la guerra comença una època, tothom diu que molt difícil perquè no hi ha material, però alhora es comencen les campanyes de regions devastades. Aleshores, dins d'aquestes campanyes de regions devastades també hi ha com les restauracions de monestirs que s'havien desamortitzat. I dins d'això doncs, hi ha Poblet, hi ha el Bellpuig de les Avellanes i durant aquell període treballem amb un dibuixant que es diu Rafael Caseres, que és un senyor que és un il·lustrador però que no fa vitralls, que només fa els projectes. I en Rafael Caseres fa els vitralls de Bellpuig de les Avellanes, de Montblanc, de Sant Jaume aquí al carrer Ferran. És d'un home que rarament firmava els vitralls, però que en té per tot Catalunya. I aquests són els vitralls de Sant Joan de Valls. Aquest és una restauració. Ai, perdó, que ara he anat massa de pressa. I el de la dreta és el de la sala capitular del monestir de Poblet, que aquesta és una sanefa molt típica que dins del taller encara es diu sanefa Poblet. Em vaig bé de temps. D'altres col·laboracions amb artistes principals són les que fem amb Josep Maria Jujol. Les de Sant Joan Despí crec que es fan de després de la guerra, però Vilanova i la Geltrú, Jujol també fa un conjunt molt gran de vitralls, sempre molt jujolians, molt fora de qualsevol altra cosa que hagis vist mai. De fet, el de la dreta sempre el poso com a exemple de vitrall, que si no tinguessis documentació o no sapiguessis que és de Jujol, podries pensar que és un vitrall que li falten parts i que està restaurat, mal restaurat per algú, però no, és un projecte original de Jujol. Aquests també és de Sant Joan Despí, d'en Jujol. I aquests són del 47. I ara ja passem als anys 50, que hi ha com una gran renovació de l'art litúrgic. I aquesta gran renovació de l'art litúrgic portarà una gran renovació de l'art del vitrall en general. I el vitrall tornarà a ser com un camp de creació en què la gent doncs, desenvolupa la seva obra sense copiar res anterior. I un dels que sempre citen com a innovador o com a ser el primer de tots és en Ramon Rogent. Això crec que és del foment de l'art litúrgic. Els vitralls d'aquesta exposició no sé on es conserven, no sé on han anat. Amb en Rogent, als anys 50, en fem molts. El meu avi i tenia una amistat i tenia una aprecia especial. Aquests són vitralls que fan a la Ventosilla, a Burgos. No, no sé com arribem a fer aquesta obra, però és un lloc molt remot. Part de la meva feina, quan tinc temps, és anar a veure tots aquests vitralls dels que m'han parlat o dels que tenim alguna referència documental, però que no sabem què són. En aquest cas, d'aquests vitralls sí que tenim un dibuix.
I aquests són d'altres vitralls d'en Roger. Un creiem que és un tríptic que devia anar també a una exposició de Foment de l'Art Litúrgic, i el de l'esquerra, que és molt bonic, que es conserva un paper amb les marques, vol dir que es va arribar a construir, no sabem on és. I d'aquest període, el 1952 és el Congrés Eucarístic, hi ha el Concili Vaticà II, hi ha la voluntat de renovar tot l'art sacre i abandonar, diguem, la sumptuositat per afavorir, diguem, la bellesa i la participació de la gent que assisteix a missa, i s'hi sumen, doncs, grans artistes catalans. Aquest és Domènec Fita, a la Catedral de Girona. A la dreta és una foto del taller al barri de Gràcia, mentre ell l'estava pintant, és abans de que tingués l'accident, i a l'esquerra és aquesta, l'Assumpció de Crist, que té un Crist jacent al peu, una escultura molt, molt bonica, aquesta capella. I aquest és en Ramon Calsina. En Ramon Calsina és un pintor que té, bueno, la curiositat de que havia treballat al taller Espinagosa, però havia treballat d'il·lustrador de vitralls, i quan ja és un pintor consagrat, li encarreguen aquests vitralls a Sant Esteve de Granollers. Això és, he posat l'any per aquí, crec que és als anys 60, el 66. Aquest és en Henrik Skudlik. Aquests són uns vitralls que han desaparegut. Són vitralls que jo crec que, bueno, fa uns anys, doncs, no es valoraven gaire. Crec que cada cop desperten més interès, i aquest és un cas. Sant Albert Magne, que era la parròquia alemanya, es va vendre i es va demolir, i els vitralls es van separar a trossos, no es van llançar, però es van portar a altres esglésies. O sigui que aquests vitralls explicaven una història que era els horrors de la guerra. Skutlik és un senyor que durant la Segona Guerra Mundial penso que tenia 18 anys, una cosa així, i li toca artilleria, disparar contra els avions que bombardegen la ciutat. I com és un cristià molt convençut, no ho vol fer. I es veu que els avions bombardegen la seva escola, i bueno, per descomptat, viu un drama que el marca tota la vida. I els vitralls aquests estan dedicats una part als horrors de la guerra i una part a l'esperança de la humanitat. O sigui, era un conjunt molt pensat entre Skutlik i el capellà, que es veu que també era un senyor que posava cullerada de tot. D'això hi ha un llibre publicat d'un estudiós que es diu Clemente, que s'ha preocupat molt de... Bé, jo pensava que era un senyor que havia fet molts vitralls, de fet només n'ha fet aquests i uns a Sant Cugat. Però aquests eren un conjunt molt, molt bonic, que jo penso que s'hauria d'haver conservat, però... Un altre dels autors amb què treballem és Grau Garriga. Grau Garriga és de Sant Cugat, conegut pels tapissos. Això, de fet, era una icurriña que s'anava al Banc de Bilbao a Granada, i era com un vitrall contemporani que, en certa manera, amagava una icurriña. Els bascos que venen al taller ho identifiquen de seguida com una icurriña. I amb en Grau Garriga també fem, molts anys més tard, als 90, vitralls a Cornellà. Un altre dels autors notables és en Bill Faber. En Bill Faber és, penso que, majoritàriament conegut com a pintor, però fa uns vitralls molt bonics a les llars Mundet. I també havia treballat amb aquesta tècnica, que és una mena de vidre de 25 mil·límetres que s'aplicava a la paret. Això és la fàbrica Bas, i això ja no existeix, però els vidres els feien a Molins de Rei, a la fàbrica de Santiago Padrós. Una d'altra de les coses que només explico aquí són la decoració d'interiors. Això era una botiga que es deia Gales, al carrer Tuset, que era com una botiga, què diríem, d'alta gamma, com de luxe, de moda de luxe. I això és una tècnica que el meu avi va copiar de la vidriera americana. El meu avi va assistir al 65 a... Sí, és la tècnica Tiffany's de fer vidrieres amb coure estanyat. I d'aquestes mampares conservem el motllo, que és aquest d'aquí baix a la dreta. I durant uns anys vam estar fent aquestes làmpares, que són tan laborioses que jo crec que mai vam guanyar ni un duro fent-les, perquè eren
infinitat d'hores. Vaig. Aquelles vam treballar amb la projecció, però no les vam construir. Però vam treballar, diguem, amb la... amb explicar com s'havien de fer. I una altra de les coses que hem trobat són les fotos que ens va fer Jacques Leonard, que era un fotògraf casat amb una noia gitana, crec que era la germana d'una bailadora famosa, i durant un temps va ser el fotògraf del taller, o sigui, del patrimoni que sempre expliquem que tenim. Hi ha aquestes fotos del Jacques Leonard, que és famós per retratar la vida dels gitanos, però diguem que dins de la seva vida professional doncs, també feia fotos del que li encarreguessin. Aquestes són les fotos famoses. I la foto de l'esquerra és en Jacques Leonard, que ens va fer una foto anant a cavall, perquè quan dibuixàvem Sant Jordis els dibuixàvem malament, i quan s'anava a cavall es veu que el Sant Jordi que dibuixàvem no tenia les mans ben posades. I ell havia sigut, crec, criador de cavalls al Rosselló, o algun parent seu. Aleshores es veu que de cavalls en sabia molt. Un altre dels... En aquella foto del Jacques Leonard estaven fent les fotos, les vidrieres de Fornells Pla de les Illes de Sant Rafael. I un altre conjunt que fem, jo crec, molt bonic, que no és gaire conegut, són les vidrieres dels Caputxins de Sarrià. En Fornells Pla és un artista que evoluciona molt i canvia molt. I inicialment fa aquestes vidrieres més figuratives i acaba fent vidrieres abstractes, només amb quadradets de colors. En sabia molt de combinar colors, sempre era un senyor que barrejava colors que a priori et semblaria que no funcionarien i que després amb la vidriera acabada quedava molt bonica. I una altra cosa que hem trobat recentment, bueno, arrel d'aquesta exposició, és un... Primer vaig trobar la factura d'una pel·lícula que havia fet amb Pérez de Rozas i li vaig preguntar al meu pare, què és aquesta pel·lícula? I em va dir, oh, la tenim aquí i no l'hem vist mai perquè és un format molt estrany i costa molt de passar-ho a vídeo. I en 2 minuts vam trobar que hi havia mil empreses que ho podien fer amb internet i és una notícia per la televisió espanyola, que com que no tenien tele, doncs tampoc ho van veure mai quan el 65 va passar per la tele. I és com s'expliquen les vidrieres, una mica el que us he explicat jo, però per unes vidrieres que fan a Malgrat de Mar. Aquest és un Sant Jordi que encara es conserva a Malgrat de Mar. I és una pel·lícula que dura uns 20 minuts, molt, molt ben feta, de com era el taller l'any 65. Aquestes... La publicitat que va portar el meu avi quan se'n va anar l'any 65, s'hi va estar un mes i mig, coincidia amb l'Exposició Universal i el Ministeri Espanyol organitzava una exposició d'art sacre. Aleshores hi anaven Socarrats, que era una empresa de Sants d'Olot, alguna, suposo que Talleres d'Arte Grande, que és un taller castellà, i anava a Vitralls Bonet també per ensenyar vitralls. Ara fem un salt molt gran, això ja és a l'any 80, són les vidrieres de Carles Madiroles de l'Escorialet de Vic, que és la casa natal de Santa Joaquima de Vedruna, i són un dels vitralls més elaborats, més, jo crec que més bonics dels anys 80, dels que no ensenyaré gaires coses, però bueno, es continua treballant amb Llucià Navarro, amb Francesc Carulla, amb un munt d'artistes. I als anys 80 comença una de les col·laboracions amb artistes que més ha marcat el taller, que és Joan Vilagrau. Joan Vilagrau és un expert en vidrieres que havia treballat al taller Granell i que pertanyia al grup La Cantonada, amb Aureli Bisbe, amb en Jordi Vilanova, amb Bonet Armengol, i són un grup superpluridisciplinar i en Vilagrau amb l'Aiguader ceramista, crec segur que m'he deixat algú, però bueno, són tots primeres espases, cadascuna amb la seva especialitat, i amb en Vitrall, en Vilagrau, doncs és un senyor que quan als anys 80 comença a treballar amb nosaltres, doncs ja havia fet centenars de vitralls. Jo crec que no és una exageració dir que no ha fet centenars. I el 99 comencem a treballar a la Sagrada Família, que quan comencem a treballar a la Sagrada Família està així, de fet, no, el creuer no té coberta i tot és bastides. Era un moment, jo crec que molt bonic, de la Sagrada Família. Jo crec que per un arquitecte era una mica
com dins de, evitant totes les polèmiques, veure una obra tan complexa treballar-se, jo crec que era molt, molt, molt bonica la visita, potser més bonica que ara. I aquest vitrall del creuer és l'únic vitrall de la nau que n'han fet nosaltres. Aquest el fa el taller Granell, i mentre Puigboada és l'arquitecte director de... I és un vitrall fet amb formigó, no és un vitrall fet amb plom, és aquesta tècnica més moderna. Aquest és el meu pare i el meu germà, i aquestes són algunes de les fotos. Hem treballat a la Sagrada Família del 99 fins al 2017, que més o menys tots els vitralls de la nau estan acabats. Aquesta és la meva mare, que Pilar Ahumada, que durant molts anys ha sigut la pintora de vidrieres, que és qui decideix com es faran les vidrieres. És com els tallers de vidrieres són bastant jeràrquics, doncs és qui mana més, té, pintor de vidrieres. I això és una mica les proporcions. Aquesta és la façana del naixement, que és el segon vitrall que vam construir. En els vitralls hi ha les constel·lacions de la nit en què va néixer Jesús. I aquestes són detalls del taller de la construcció de les vidrieres. Ara, per explicar, jo m'he centrat molt en la col·laboració amb artistes, però també hem treballat a moltes obres notables amb conservació de vitralls. La conservació de restauració de vitralls ha canviat molt. Tradicionalment, doncs, es feien coses o l'objectiu era un altre, i ara és un mètode ordenat per unes directrius internacionals i molt més complex. Tenim una conservadora restauradora, i aquesta és una de les obres principals que vam fer, la restauració de la façana de Casa Batlló, d'això ja fa 20 anys, crec que és el 2002. Una altra, per citar-ne una, la restauració de la lluerna de la Casa Urés, que era un edifici negligit durant molts anys, i d'aquestes restauracions que en certa manera tens la sensació de tornar-li la vida, perquè estava, diguem, tot l'edifici mort o a punt de ruïna. I algunes obres notables, perquè ja em vaig apropant al final. O sigui, a part de... Us he explicat tot el passat, això seria una mica el nostre present o les obres notables que hem fet més recentment, que serien els vitralls que vam fer en una església a Osaka, que exactament no és una església, sinó que és un lloc on la gent va a casar-se, però com no són cristians, és com un atrezzo ben construït, però un atrezzo. I aquest any hem construït aquestes vidrieres per la Tate Britain, que formen part d'una exposició que fa Álvaro Barrington, que és un pintor, artista cotitzat, i si això hi serà fins al febrer. És una instal·lació que hi serà fins al febrer. I a Manifesta han fet aquesta vidriera amb una artista anglesa que es diu Alexandra Daisy Ginsberg, que teoritza que tot el que està viu a la Terra s'alimenta de llum, aleshores omple tot l'espai de color verd, i aquesta veu que és la planta fòssil més antiga que es coneix. O això està a les Tres Xemeneies, si ho voleu anar a veure. I ara una mica la recerca que hem fet, perquè en part amb la nostra feina d'intentar conservar els vitralls antics, quan hem identificat un problema hem intentat trobar gent que ens expliqui què està passant. Aleshores, molt sovint ha sigut la professora Trinitat Pradell, el Martí Bertran. Aquí vam treballar amb la degradació d'esmalts modernistes. Vèiem que les vidrieres que estaven pintades, les modernistes, fetes 1890-1920, algunes es despintaven. I aleshores ha sigut una tesi doctoral del Martí Bertran, que ha trobat que tots són borosilicats, que són vidres com el Pírex, que en principi haurien de ser vidres molt estables, que haurien d'aguantar a l'intempèrie quantitat. I el que hem trobat és que segurament els vitrallers com el taller Amigó o el taller Granell no escalfaven prou els vidres, aleshores la pintura no arribava a barrejar-se bé amb el vidre de la base. I hi ha composicions que, al barrejar la pintura amb els productes que feien servir per aplicar-la, doncs es canviaven les composicions, i de ser estables passaven a no ser estables.
La transparència és horrorosa, és només per explicar que és molt complicat, però que la Trinitat Pradell més o menys ha trobat les raons de per què aquestes vidrieres s'estan despintant. I de fet totes s'haurien d'estar no exposades a la intempèrie, si es pot. Això molt fàcil de dir, molt difícil de fer. Una altra guerra que ha tingut la Trinitat Pradell és estudiar les composicions dels vidres vermells. I aquest gràfic tan complicat, en l'eix X hi ha el temporal, mostres des del segle XIV fins al segle XX. I com evoluciona la composició de tots aquests vidres vermells? Aquí hi ha vidres de la Catedral de Barcelona, de Valls, de tot arreu. I ens ha costat molt trobar vidres vermells del segle XVIII, però n'hem trobat. Hi ha un canvi molt gran amb les composicions quan es comença a produir la sosa industrial. Abans de la sosa industrial, tots els vidres tenien fòsfor, perquè la font de sodi era la cendra de plantes que sortien al mar. Aleshores, a partir del segle XVIII, ja deixa de... Crec que és el 1791, que hi ha el procés Leblanc, que és el procés per produir sosa, i després hi ha el procés Solvay. I amb el procés Solvay ja deixen de fer servir cendres, i quan no troba cendres és que el vidre en general és modern. I això coincideix bastant amb el que trobem en les receptes de vidre. Aquí a l'esquerra hi ha una recepta de vidre d'un taller anglès. Una altra cosa que fem és veure què els hi passa, com s'escalfen, com es refreden, com de dolentes són les condicions de conservació dels vitralls catalans. Ja vaig acabant, eh? Amb això portem uns 10 anys posant sensors a les vidrieres i recollint com d'agressives són les condicions. En general, en surten que no són horroroses. Hi ha casos més dolents que altres, però en principi les nostres condicions serien molt millors que les condicions que tenen a León, que tenen hiverns molt freds, que hi ha condensacions sobre els vidres. Nosaltres no hem trobat condensacions als vidres periòdiques. N'hem trobat de petites, però periòdiques no. I amb això acabem. Aquest és el taller que tenim ara a l'Hospitalet i la gent que som ara. Bueno, hi ha algun canvi, però més o menys són els que som. Amb això acabem. Molt bé. Deixo això, deixo de compartir. Alguna pregunta? Ens hem trobat que les més antigues de pis són els de Santes Creus a 1.100. 1.200. A Sí, 1.200. Santes Creus, sí. Són blanques i Sí, però és un conjunt, crec que són com vuit vidrieres pràcticament intocades. A Santes Creus hi ha una restauració molt gran al 1.500 i, de fet, hi ha algunes que estan firmades a dalt de tot, bueno, datades amb aquesta data. Però és un conjunt molt gran i això que us explicava, que estan molt manipulades, aquestes, quan les veus, hi ha vidrieres que pràcticament tot el vidre és d'aquesta època. Més l'identifiques perquè és molt gruixut, fa com 7 mil·límetres, és un vidre molt gruixut. Inclús els punts ploms antics es conserven, és un conjunt fora de sèrie. Jo sóc cordevista, aleshores, si no vaig amb prismàtics, no veig res. I clar, Santes Creus ho sé, i ja m'hi fixo. Però d'altres vitralls que són notables, realment veus que són bonics i que estan espectaculars, però els detalls no els veus. De fet, hi ha especialistes que es qüestionen si la gent medieval tenia més bona vista que nosaltres, perquè no feia servir l'ordinador, perquè no llegien, perquè feien vida a l'exterior, perquè hi ha detalls a les vidrieres medievals que la gent del segle XX no pot veure. Aleshores, dius, potser ells tampoc ho veien, o sí que ho veien, però de fet segueix certa evolució. I aquesta vidriera amb tantes miniatures, les escenes creixen una mica. Jo crec que tampoc ho veien, o la majoria de la gent tampoc ho veien, no sé. però el nom de la santa que has dit que hi ha, que hi havia de Badalona, la casa n'ha Ah, quedat. Santa Maria de Santa Joaquima de Vedruna. A Vic, és a l'Escorialet de Vic. Ah, Sí, era aquesta? és que és el poble de Badalona.
Ui, de Badalona, ara no ho sé. Ah, no, que sento que aquí no hi ha fons i parla. Sí, perquè l'esteva... La casa, la casa, ara està vint. Sí, no és allà. No per allà. A veure, que hi ha un xat aquí, saps? No passen les diapos, aquí està resolt. Ja era el començament que no funcionava. Ja. Aquesta a l'esteva, a veure. Aquí, es comença amb vidres de colors i es va evolucionant pintar els vidres. Sí, bueno, els inicis de la vidriera són tan antics que es perden una mica. Aleshores, hi ha restes arqueològiques tan antigues que ja se'n van al món romà. I algunes d'aquestes restes ja estan pintades. La vidriera més antiga que es coneix està a Augsburg, que ja són unes figures, aquestes sí que són de l'any 1100, ja són unes figures, crec, de David, que estan pintades. Aleshores, sobre els orígens de la vidriera no se sap gaire. El que sí que es veu sovint és que hi ha com, ara no ho sabré dir, com aquestes pedres calades en forats, que això amb edificis romànics es veu sobre els orígens i la vidriera més antiga. Segurament eren com els usos del vidre, que també és una pregunta difícil, perquè no sé, de vidre romà aplicat en finestres ja n'hi havia, però es creu que era alguna cosa molt, molt, molt exclusiva o que només els més nobles ho podien tenir. Si voleu fer preguntes als que esteu online, si voleu fer, podeu desbloquejar els micròfonos sí. I podeu fer preguntes. I aquí hi ha més alguna cosa a que veure si hi ha alguna altra pregunta. Crec que aquesta. I aquí... No, a veure. El plom és contaminant. Sí. Bueno, el plom és contaminant. Amb el plom tenim un problema. Bueno, en tenim molts de problemes, però un és el plom. La normativa de plom europea ha canviat fa molts anys. De fet, hi sortia... crec que és fa 2 anys, va haver-hi com una voluntat d'Europa de prohibir tots els usos del plom i clar, hi havia doncs, no, tots els tallers europeus, tots els tallers que conserven doncs, Canterbury, York, León, que van dir, bueno, aquest és el material que fem servir nosaltres. Hi ha polítiques per treballar amb el plom en què no et contamines, que bàsicament vol dir fer servir màscares, fem servir un aspirador amb uns filtres que retira el fum i t'has de rentar les mans contínuament. El problema del pom és que s'acumula al cos quan hi estàs exposat, per tant, no pots fer servir, bueno, has de fer servir aquest extractor i nosaltres fem servir soldadors molt petits, o sigui que no som com els que fonen lingots de plom, però bueno, la política de seguretat és una mica la mateixa. Canviar-te la roba, rentar-te les mans, fer servir filtres i ja està el cas. Però aquest any crec que han baixat el límit en què pots estar exposat. Per tant, sí que és un problema i serà un problema. Aquest és un problema que apareix molt en el món de la restauració. Sí. Perquè, clar, si vols aplicar materials o mètodes històrics, n'hi ha molts que ara entren en contradicció amb els temes d'higiene laboral sí, actual. N'hi ha molts que no, ja no es poden fer. Platejar miralls. Platejar sí. miralls crea una cosa relativament senzilla. Ara no ho pots fer perquè no saps què fer de l'aigua bruta que et queda. Aleshores ja no ho pots fer. Ja platejar miralls no necessita molta infraestructura, és una reacció bastant, bastant senzilla, has de ser molt net i ordenat, però ja no ho pots fer. Hi ha coses que dius, mira, tampoc passa res per si no plateges miralls a casa teva, bé, qui en tingui un i se li trenqui, doncs tindrà un problema i perquè no el podrà reemplaçar. Però clar, hi ha coses que són tan patrimoni que necessita tenir gent que sàpiga fer servir els materials que es van fer servir originalment. Bueno, que ho sàpiga fer servir sense contaminar-se. No, però això, per exemple, m'explicava, bueno, m'expliquen alguns arquitectes,
que ens ho ha demorat, però concretament el que feia és la pregunta aquesta de la Casa Borés, no? I jo sé que a la Casa Borés van haver-hi algun problema d'aquest tipus, perquè m'ho explicava el Juan, no? I que al moment de dir, escolti, el patrimoni de l'Ajuntament o el patrimoni de la Generalitat exigeix fer-ho unes condicions que després resulta que va en contra de l'higiene laboral dels mitrallers, en aquest cas, o dels paletes que després han de muntar, o del ferrer que ha d'acabar de muntar la... Perquè era un comentari que quan es té la imatge aquesta de la Casa Obrers, i els dos canvis més espectaculars que he vist en l'element en si, o sigui, amb el vitrall i amb la llum que produeix aquest vitrall, com fa canviar l'espai. Perquè aquell espai amb aquell vitrall absolutament brut és una cosa, i després és una cosa absolutament nova. Sí, sí. Són apartaments de molts. És un problema perquè com tantes coses del patrimoni d'aquest país, d'aquesta ciutat, un edifici que era propietat de l'Ajuntament i propietat de la Generalitat, purament per fer calés, va anar a parar en mans privades. Van fer una intervenció per supermultimilionaris, que sí que va salvar l'edifici, no? Sí. Però, clar, ara només ho pot veure el que viuen, no? I en alguna ocasió molt especial s'autoritza en els espais comuns, tant a l'entrada i al vestíbul, però no dintre de les... Això és de veure des de l'entrada, no? Aquest vitrall. Sí, sí, perquè... Bueno, no perquè hi ha com un... És una distribució curiosa, perquè l'espai il·lumina l'escala més noble i l'escala no tan noble és un espai separat. Aleshores, des de l'escala més senzilla no veus la part més principal. Té dues escales, no? El senyor Borés va fer la casa amb què els soterranis tenia tota la part de magatzem dels teixits. A la planta baixa també tenia les entrades i també un espai per l'empresa. Ell tenia tot el principal, en el que s'arribava per aquesta escala noble, per dir-ho així, on hi ha el pati que... Anava a vendre dibuixos, que fèiem estampats. I després hi ha els pisos de sobre que s'entra per una altra escala, no? Sí. Mira, aquí pregunten... Sí, no sé. No, perquè jo diria que allà... A veure... Sempre tens el dubte de si aquestes... Qui és la gent que pot arribar a viure en un lloc així, no? I si val la pena salvar-ho o no. Clar, totes les discussions de si... Perquè quan aquestes cases es transformaven en hotels. Almenys en un hotel hi ha un espai que és més comú, que és més fàcil. Jo sempre explico el famós hotel del Carrellador i la torre romana amb les pintures, que pel preu d'un cafè o d'un esmorzar pots arribar a veure. I per tant, és pagar molt poc. En canvi, a casa meva et deixo entrar o no et deixo entrar en funció d'aquests. Tens 20.000 euros o no tens 20.000 euros. Però jo diria que va estar molt bé com a restauració, però el pega és que queda en mans d'uns privats, a més que no n'hi ha cap que sigui de Barcelona. I la crítica a l'administració és que dues administracions, tant l'Ajuntament com la Generalitat, van deixar perdre aquest edifici i van arribar a canviar la llei de patrimoni cultural català un dels aspectes, però la Generalitat ho va arribar a canviar per poder vendre's aquest edifici, aquest i altre, no? I pel sistema aquest tan bèstia que tu mires la llei i la llei no ha canviat. Amb un annex d'una aprovació d'uns pressupostos de la llei d'acompanyament, hi ha una cosa que diu s'elimina l'article no sé quantos de la llei 993. Vull dir que jo és dels ridículs més grans que he fet de la meva vida,
i he fet ser un advocat de l'Ajuntament i he dit, com és que l'Ajuntament es veu això? Si no pot ser. Hòstia, tens tota la raó. Ha fet un argumentari i van contestar, llegeixis la llei d'acompanyament de pressupostos de l'any passat, que fa un mes que ha sortit, i veuràs. A mi el que m'entén de les vidrieres és allò, si l'artista és conscient del final, del color que es veurà al final o no. Sí. Bueno, l'artista no ho sé. El vitraller sí, l'artista no ho sé. Els artistes hi ha de tot. Hi ha gent que t'escolta, hi ha gent que no t'escolta perquè en sap més que tu, i hi ha gent que no t'escolta perquè no t'escolta. I aleshores passa de tot. En general, en saben... una de les coses que sorprèn de les vidrieres és com que encara es fan servir, perquè penses com una cosa tan antiga encara es fa servir. I de fet ho fa servir perquè res fa l'efecte que van les vidrieres. I quan tens la sort de visitar un edifici i que la llum funciona, carai, te'n recordes tota la vida. Tal dia vaig anar a veure tal edifici i tocava el sol a la Sagrada Família. Mira, pregunta, en Gaudí va deixar directius sobre els vitralls. O podem afirmar que Gaudí era un mag de la llum. Doncs jo crec que les vidrieres fan servir perquè ni res fa l'efecte que fa el color del vidre. I amb això els hi dic als artistes, és a dir, el blau que tenim nosaltres no el té ningú més del món. I és veritat que agafes una planxa de color blau i, ostres, el color blau que té allò no ho té res. No hi ha cap altre material que tingui aquest blau. Jo crec que cap. O els vermells, també. Aleshores, crec que per això es fan servir les vidrieres encara. Menys, i ara, de fet, ens falten edificis que tinguin usos que requereixin vidrieres. O sigui que potser ens morim els vidriers perquè els arquitectes nous tampoc en construeixen d'edificis que n'hi hagi que tingui vidrieres. Però em sorprèn que el modernisme esculli una tècnica medieval per decorar edificis nobles civils. Inicialment tenen aquest gust pel medievalisme, però després fan servir usos que no són medievalistes. Totes aquests lluernaris són usos modernistes, jo diria. I això impressiona una mica. I per contestar la pregunta sobre Gaudí, Gaudí deixa molt poc escrit, aleshores. Deixa escrit aquest llibre que hem llegit tothom de cites, de coses que ell havia dit, que recull Puigboada, que recullen tots els arquitectes de l'òrbita de Gaudí. Aleshores, allà sí que hi ha coses sobre la llum, hi ha coses molt, molt curioses de llegir sobre com la llum del Mediterrani il·lumina les coses, jo crec que diu a 45 graus, aleshores les pots observar en plenitud, i diu que la gent del nord són uns primates perquè no tenen llum. Però literalment diu una cosa així, no fa servir aquestes paraules, però diu que la forma en què el món mediterrani està il·luminada diu que és com la més correcta. Sobre l'ús de la llum en els seus edificis, jo crec que ell s'hi ha pensat. Bueno, almenys a la Sagrada Família sí que hi ha aquestes indicacions que diu que vol que entri llum durada per les parts superiors. Aleshores, les vidrieres de la Sagrada Família són més clares a les parts més altes i més fosques a les parts més baixes, perquè volia que la llum es reflectés a les voltes, i a les voltes hi ha tot de tesseles daurades per produir aquest efecte. Jo crec que és un senyor que s'hi pensa molt. A tots els edificis de Barcelona fa aquests patis interiors, a tot arreu on té més llibertat, crec que és algú que sí que hi pensa molt en com s'il·luminaran els edificis. I amb l'edifici, diem, més sacre, amb la Sagrada Família, també hi pensa molt. Se citen coses després que, quan vas a buscar d'on surten, almenys amb vitralls, jo no ho he trobat. Aleshores, en certa manera, és un treball que està per fer. Quan es menciona que té tal influència o tal altra influència i vas a veure d'on surt, jo molt sovint no ho trobo. No. Si és un mag de la llum, jo diria que sí, bueno, com de les estructures o dels materials, no? Jo diria que és excel·lent en tot. Sí que, en canvi, tens raó de dir que els arquitectes actuals, potser el tema aquest de la llum
se'ns explica i se'ls explica poc. I, per tant, costes de... Jo tinc la sensació que tot és molt difícil ara. No sé si totes les generacions han tingut aquesta sensació, però clar, quan un modernista construïa un edifici no pensava en normatives, segurament, ni en les escales de foc. A mi m'ho pregunten sovint els arquitectes, de, bueno, i això quin certificat, quina certificació té? Dic, oh, això ho bufa un senyor alemany, això no en té cap. És molt bo, els farà bastant similars, però no existeix una certificació d'aquests materials. Aleshores, penso que clar, els arquitectes d'ara ja tenen tants problemes que a vegades penso, carai, poder sortir una mica del que fa tothom deu costar moltíssim. O després tens pressupostos tan justos que si tens un afegit d'una cosa inesperada, jo crec que deu ser el primer que desapareix. Crec que és algo que realment, vull dir, qui vulgui fer una cosa diferent, si fas servir arts decoratives artesanes, clarament aniràs a un altre lloc, eh? Però també entenc que sigui dificilíssim complir normatives i de certa manera és com mig preocupant de dir, bueno, quin futur tenim en edificis nous. Veig que tenim molt futur amb conservació i restauració perquè hi ha un patrimoni gegant i hi ha instal·lacions artístiques, però després amb instal·lacions més permanents, això ho veig difícil. No, amb les tècniques tradicionals ho veig bastant complicat. Bueno, per exemple, tu has posat com a exemples, per un costat, la restauració de la façana de la Casa Batlló, no? On suposo que en el cas de les vidrieres hi ha un petit marge d'interpretació del famós código técnico, que passa amb la resta d'aspectes d'un projecte. És a dir, que si l'escala ha de fer 1 metre d'ample, fent-te'n responsable tu del que pugui passar, pots acceptar una escala que fa 95, no? Perquè és que si no l'hauries de tirar a terra i per la nova, no? Suposo que amb això també hi ha uns marges. I l'altre, una és la imatge aquesta del manifesta, vull dir que quan jo faig una exposició d'un gran mural, una gran vidriera en aquest cas, però que no ha de servir per res, és a dir, sí, perquè no està aplicada molt a cap lloc, bueno, doncs ho puc exposar als tres caneies o on sigui, però en canvi no he de passar cap control d'aquests, mentre que jo se m'ocorre posar-ho en el vestíbul d'un edifici d'oficines, estic obligat a complir tota una altra sèrie de coses que potser sí, no compleixen. Hi ha tot d'intervencions que podem fer per fer que el vitrall sigui només un ornament, que hi hagi com un vidre de protecció que sigui el que compleixi les normatives i que el que és un ornament quedi separat. Això, en certa manera, salvaries part del problema. Però a la pràctica és complicat. Necessites uns marcs especials, necessites una elaboració alta, no és immediat, però és una mica com el camí que tenim. I aquesta vidriera del manifesta, quan s'acabi això, què faràs? Això crec que és propietat de l'artista, no ho sé, això ho hauríeu de preguntar a manifesta. Ah, i crec que s'ho... L'artista t'ha recomanat. L'artista Sondora, sí, l'artista de Londres, Sondora, crec que és una obra de l'artista. Aleshores, estava a la Tate? No, a la Tate hem fet una cosa per un artista que es diu Álvaro Barrington, que això hi serà fins al febrer. I el manifesta crec que també hi serà fins al febrer. El 24 de novembre. Ah, doncs al revés, més lluny. Després es desmunta i crec que s'endurà. Ho dic perquè estem intentant muntar una nau. No he anat mai a les Xemeneies. És espectacular, només l'edifici és espectacular. No hi ha res a dins, que vam visitar fa molt temps. No hi ha màquines, no hi ha res. Només hi ha el Pont Grua i prou. El Pont Grua és enorme. Van veure gent molt... S'ha pogut veure molt poc. Sí, sí.
que últim, en els últims anys, degut als problemes que hi havia tots i amb el tractament de l'edifici i especialment en tot el tema de l'operació urbanística que hi ha al voltant, no s'ha pogut veure, que ara es pot veure per manifesta, i que després ja és propietat de la Generalitat, però suposo que tampoc els interessarà que es vegi perquè no se sàpiga els canvis que faran. No? Llavors estem intentant si val la pena anar-hi abans del 24 de novembre, que tinc la data tan clar, no? I aprofitant l'exposició, perquè l'exposició exposa elements com aquests i, algun, i alguns d'ells distorsionen el que volia que el país digués. Però estem... Ja ho mirarem. El que seria, estem pensant, és... Hi ha la plataforma de les Tres Ximeneies i ells tenen, com era abans, les Tres Ximeneies. Tenen documentació, sí. Tenen vídeo, tenen tot. Sí. Llavors, fer una presentació de com era abans i veure ara, amb això del manifest aquest, com està la cosa. Mira, aquí pregunta Joan Tatges si Santa Sofia té vitralls. Santa Sofia d'Istanbul. Sí, bueno, en té uns fets amb guix, que són una cosa curiosa. I no estic segur, crec que són moderns, que són del 19, però no n'estic segur. D'això, en un congrés del juny, hi havia una estudiosa que es va dedicar a fer una recerca sobre els vitralls així fets amb guix, que de fet en aquests palaus neoàrabs s'havien copiat una mica. Però els que té Santa Sofia, que jo sàpiga, són aquests que ja són musulmans i diria que són moderns. No me'n recordo de l'especialista que ho va fer, ara sí me'n recordo. Llavors, una pregunta que lligàvem amb les coses que han sorgit és això de poder posar una protecció, sí. No? Perquè fixeu-vos que hi ha moltes esglésies on per la part de fora hi ha una malla, no? Pels ocells, pel tot això, no? I s'ha intentat fer alguna solució amb algun tipus de vidre, però sí. Jo no n'he vist cap que tot funcionés bé. No cap, sé si... cap són preciosos. Els de la Catedral de Barcelona crec que estan prou bé. Els de l'absis, que et sembla? Ho has vist? Jo crec que aquells estan prou bé. El curiós dels filats és que, de fet, són filats que ja són medievals, que quan encarreguen els vitralls els encarreguen també els filats. No, i ja hi havia com la previsió de protegir-los. I aquesta intervenció de posar el vidre de protecció, que funciona molt bé perquè conserva el vidre antic, té l'inconvenient que no veus bé el vitrall o distorsiona una mica l'arquitectura i després perds tots aquests elements que de fet eren originals, que eren els ferros que són ferros forjats que quan parles amb els especialistes et diuen no, si aquest ferro pot ser que sigui medieval de debò. I tot això dona problemes de conservació per la vidriera i renúncies. I els filats també. De filats medievals sí que no en deuen haver arribat ni un. Malles, sí, malles trenades. Però la Sílvia Canyelles va fer la tesi doctoral sobre la Catedral de Barcelona i surt que hi ha els contractes amb els vitrallers per la conservació dels filats o per fer-los nous. I a l'hora que s'encarreguen els vitralls, encarreguen els filats també. O sigui que la forma original de veure les vidrieres des de fora és no veure-les, és veure les malles. Però, mira, això, en certa manera, hi ha coses que amb l'evolució del temps s'ha de renunciar. És una qüestió psicològica. Diguem, la conservació... Que tinguis que entrar a l'església, ja sí. Estàs entrant allà... Els vitralls ja estan fets per hores des de dins, això, clar, això segur. Ja tens una forma, un recolliment, una cosa que des del carrer. Sí. No sé, a des del carrer costa molt de veure. Si no tant. I ara sí, perquè les coses estan il·luminades de nit. Sí. Però
fins a la Rosa. Fins... No, i una vegada a la catedral vaig anar-hi que se n'havia anat la llum. I, ostres, clar, era una altra experiència. Era tot fosc, tot negre, i els vitralls són molt protagonistes. De fet, jo crec que la majoria d'esglésies hi ha massa llum elèctrica, però bé, sí. Això era... El Tatxé torna a dir, sí. A Notre Dame es van destruir vitralls amb l'incendi. A Notre Dame ara hi ha una polèmica grossa, perquè crec que se'n van destruir, però dels antics no. I Violet Leduc encarrega tres capelles amb vitralls així, que en diuen vitralls grisalla, que són unes sanefes que ell copia de la vidriera medieval. I ara els volen treure i els volen encarregar artistes contemporanis. Hi ha una polèmica entre els conservadors que diuen, home, si valorem així aquest patrimoni, crec que és de 1860, pot ser, si valorem així aquest patrimoni que el podem treure com si fos de posar i treure. Això no deu estar catalogat. És una mena de vidrieres que ells en tenen molts. Aleshores, també ho entens, però els conservadors s'estiren els cabells, a més de dir, home, aquest senyor més és una primera espasa per bo i per dolent, però és... Bueno, jo crec que s'ha de jutjar dins d'un període. És com tantes... Però és el segle XIX. És com tantes polèmiques... Però que va fer unes acabats i unes... No, penso que el dic que la seva idea és dir que l'edifici hauria hagut de ser així. I per tant, com que jo trobo que li falta una agulla, com li poso una agulla... Fa com una interpretació històrica, es diu, el que s'ho inventa. Si aquesta agulla no hi havia sigut, per què carai vostè li ha passat? Però en aquell moment semblava que sí, i 100 anys després em va començar a semblar que no. Que són, que són res. Sí, ara estan a l'altre extrem, que el conservador diu que no pots anar enlloc on suposis, que quan comença la suposició s'acaba la restauració, que si tu una cosa no tens una evidència 100% segur... Una fotografia, tens un dibuix pendent de com era, no? No ho deixes. O no pots dir a qui hauria hagut d'anar-hi una agulla, no? Mira, a Reims... Preguntes sobre les vidrieres, sobre a Reims de la Primera Guerra Mundial. No sé si és a la primera o és a la segona, però hi ha unes fotos de les vidrieres de Reims destrossades i estirades pel terra i les tornen a recomposar. I crec que a Reims van fer vitralls contemporanis molt moderns, que a mi m'agraden molt, però que no agraden a tothom. Però sí, a Reims es van fer molt bé. I aquí també, aquí hi ha una... No, Santa Maria del Mar... N'hi ha un, que és absolutament modern. Sí, hi ha una foto de la bomba que cau a la catedral de Barcelona que destrueix un vitrall i és a la coberta mirant a Montjuïc, hi ha un forat enorme i allò destrueix tota una capella. Malgrat les bombardejos que ha tingut la catedral de Barcelona, déu-n'hi-do el que es conserva. Jo volia fer una pregunta. Sí. Sobre el que tu dius, les grisalles. Sí. Clar, per una banda hi ha les grisalles aquelles que són la part del darrere dels plafons, bueno, allò amb gris, no? Sí. I les de vidrieres, què són? Les de les vidrieres és una pols negra, és una pols. Que és un òxid de ferro, un òxid de plom, barrejat amb vidre verd, que té molt plom. Aleshores, això fa una temperatura bastant baixa. Les grisalles, en general, tenen textura. Si estàs a prop d'una vidriera i la toques, és una mica rasposa. I hi ha la grisalla negra, que és la de fer contorns, que és negra opaca, i després hi ha aquestes que fan volums. Quan apliques... La forma de pintar-ho és curiós, perquè s'embruta tot el vidre i es retira. És on es diu obrir clars o grisalla llevada. Però són pintures que són com similars a les que van servir en ceràmica i que les has de posar al forn, si no es queden retingudes. Crec que no té res a veure amb... També negre, que posen al voltant i així, també és grisalla allò, no? I crec que hi ha una tècnica de pintura, diguem, al cavallet, que és grisalla, que són com aquestes gammes de grisos, no? Sí. Però no sé el material, com es diu. No sé quin material és. Com tintes d'un mateix to, no? Bueno, si de plom està... No hi havia situació de plom.
a l'any 62, si no es va a un suport. Hi havia explotació de plom. A on, a on? El van fer el pont. El plom l'hem tingut, encara en tenim, en tant... I ara, si està prohibit, tot el primer... No, no, no està prohibit, no està prohibit. Si el manipules, has de fer servir normatives estrictes i material, però pots comprar-lo igualment. Prohibit no està. El pots comprar, hi ha un distribuïdor gros que es diu Amat, que de fet està a Capellades, no a Capellades, no, pel Papiol, pel Papiol. I... Bueno, crec que el reciclen, o sigui, té coses molt dolentes, com que és contaminant, però té coses molt bones, com que és inert i no li passa res mai. Aleshores, des d'aquests materials que, si està en condicions raonables, el pots posar a la intempèrie i no li passa res mai. I, de fet, jo crec que extreure's ja no s'extreu, perquè s'extreu de la galena, o almenys al nostre país crec que no s'extreu. I el que comprem deu ser majoritàriament reciclat, diria. Pots reciclar sempre, el pots tornar a fondre i tornar a conformar com vulguis. Ara ja tindríem que plegar perquè aquí tancaran a les 8. Doncs apa, moltes gràcies a tothom. Gràcies.